Всіх вітаю, мене звуть Олена Лопатіна. Я народилась в Києві. З 2022 року живу в маленькому містечку Каталунії, Sant Hipòlit de Voltregà. La religió principal de Ucraïna és cristianisme ortodox. I al país hi ha dues grans iglesias ortodoxes. Una és Iglesia Ortodoxa d'Ucraïna, que vinculada de Kíev, del Patriarcat de Kíev. I altra és Iglesia del Patriarcat de Moscou, vinculada de Rússia, a Rússia. A l'oest del país tenim més o menys 10% catòliques. Després l'atac de Rússia a Ucraïna, ucraïneses vam decidir que tornem a nostres tradicions antics que vam tenir abans de 1920 anys. Ara celebrem el Nadal el dia 25 de desembre, en lloc d'abans vam celebrar el dia 7 de gener. Entre totes les religions festes, un de nostres preferits és Pasqua, i tenim una tradició de cantar ous i fem un pa dolç, una mica em sembla com panettone. M'agrada molt. Durant les cantades de Nadal la gent es disfressa de diferents personatges. Com podeu veure, la meva germana s'ha disfressat de cabra. La cabra és un dels més populars personatges. Normalment demanen menjar, salten, ballen i fan unes entremaliadures. La cabra simbolitza pensament, fertilitat i protecció de la llar. Per Pasqua tenim una tradició per pintar ous. Necessitem normalment una espelma, uns quants de colors i una cosa tipus bolígraf. Posarem aquí una mica de cera, pintem ous, qualsevol dibuixos i posarem a dins de pintura. Després, quan treurem tota la cera, es queden dibuixos de color que tu necessites. I també tenim, normalment, farem també el pa amb aquesta forma, tipus d'ocells, i portem tota la menjar i ous a l'església.